la importància de la revisió ginecològica. La recomanació és que si no hi ha cap problema i que les nenes quan els hi venen les primeres regles es tenen de forma normal i no són especialment ni abundants ni doloroses, encara que poden ser molt irregulars al principi, doncs no és necessari que consultin el ginecòleg d'entrada. Més que quan ja són una miqueta més grans o quan comencen a tenir relacions sexuals o si no posem una edat mitja al voltant dels 25 anys. Des del punt de vista ginecològic hi ha molts òrgans que són fàcils de controlar, per això és molt important anar-se fent els controls, anar-se fent les mamografies, per exemple, per la detecció precoç del càncer de mama, i és molt important per tota dona fer aquesta visita periòdicament amb una periodicitat, per exemple, anual, que també és la manera de que consultin amb un metge un cop a l'any. El més important és això, és detectar de forma precoç les lesions que poden evolucionar amb el temps amb un càncer de coll, que això es fa amb una exploració molt senzilla que no provoca gaires molèsties, que és la citologia cervicovaginal. I després les dones a partir dels 40-45 anys fer una mamografia un cop a l'any. La dona durant la seva edat fèrtil, és a dir, mentre va tenint regles periòdicament, qualsevol irregularitat menstrual pot ser un trastorn absolutament banal, però convé que ho consulti. I les senyores, a partir del moment de la menopausa, doncs tampoc és normal que tinguin sangrats. I és un motiu pel qual qualsevol dona, després de que porta un any sense regles, si té un sangrat, és motiu suficient per consultar el ginecòleg.